Fes cartes a l'Occitània, una part de la nostra història arrabassada a Sant Lluís. L'associació Vibrant té l'orgull d'organitzar al voltant d'uns fets que encara són molt desconeguts i envoltats d'enigmes, i en canvi han tingut molta importància en la nostra història. Han sigut molt influents en la nostra història. Primer de tot, volem agrair les facilitats donades per personal de Can Gili Nou i a totes les persones que de manera més interessada s'han implicat en el nostre projecte per a la recuperació de la nostra història. Ens sentim molt afortunats de comptar amb la presència d'una de les persones que més coneix les relacions Catalunya-Occitània, que és la Griselda Rafael, especialista en història política i religiosa de l'Occitània, escriptora, investigadora, filàntropa, humanista, és també presidenta de la Fundació AGF d'ajuda als col·lectius més desfavorits. I el nostre company, membre de l'Ignant, el Jordi Matilló, que és el nom per al català, especialista en psicologia, escriptor, investigador i divulgador de l'Orde del Temple. Ha dedicat més de 25 anys a l'estudi de l'Orde del Temple. En primer lloc, donarem paraula a Griselda, que s'explicarà ens ubicarà una mica en el món d'Occitània. Bona tarda. Se'ns en diu? No. Bona tarda a tots i tothom. En primer lloc, donar les gràcies al Centre Cultural de Montignol com a l'Associació Vibrant per haver-me fet partícip d'estar avui, aquesta tarda, amb vosaltres, amb la comunitat, per donar-vos a conèixer una mica aquest món que jo tant estimo quan comparteixo l'existència, que és Occitània. Bé, comentava abans amb en Jordi fa uns moments que jo als metges estic en un diari Occità un article normalment sobre l'edat mitjana i sobre curiositats bàsicament de l'edat mitjana. I em van demanar un article concret i em van dir, per què no escrius què és Occitània? I em van donar un vertigen, perquè és que no sé com puc sintetitzar en tan poc espai el que és Occitània. I bé, vaig pensar, bé, que seria un recurs que a mi m'ha anat molt bé. Quan vaig escriure la novel·la, un dels personatges catalans era el nom de Britània. Coneixeu la nena de Britània, la mare de Carles Cortelló? Doncs va ser un nom extraordinari, no solament un icona de la seva època, sinó de totes les èpoques. Va ser una dona transgressora, una dona liberal, una dona pràctica, pragmàtica, culta... En fi, teníem totes les qualitats feministes que avui en dia haurien de fer gala de tindre'ns, no? En una època on la dona pràcticament no tenia ni veu ni vot ni res. En aquest sentit, ella va saber fer una bona estratègia política, però sobretot ella tenia aquesta ànima occitana. Per tant, per entendre l'Occitània, o per entendre allò, s'hauria d'entendre l'Occitània. Aquesta societat que en una època medieval va ser capaç de crear la seva pròpia història a través de la seva pròpia cultura i manera d'entendre la vida. Perquè ens situem una miqueta i sapigueu més o menys on està Occitània, avui en dia correspon a el que és la part sud de França, tot el que és el mini francès. També és la Vall d'Aran, que pertany a Catalunya, el Principat de Mònaco i algunes valls alpines del Piemont d'Itàlia. Occitània és aquesta regió que, per fer-vos una miqueta més curt i no entrarem a l'època dels romans, després els romans van vindre les invasions bàrbares, després de les invasions bàrbares van vindre la línia meravella línia dels trams i, per altra banda, va començar a pujar tot el que era l'islam per al sud de la península ibèrica.
en el segle VIII, hi ha una confluència de mentalitats en una zona que on el clima és fantàstic, on estan acostumats a ser envaïts i tornar a ser envaïts, i es crea una mesclança de cultures, de la celta, la nòrdica, la de l'Àndalus, vull dir, eren gent que van saber gestionar tota aquesta cultura. Però en aquell moment, i això vinc una mica en relació als comtats de Catalunya, als comtats catalans, en el segle IX, Carlemany, que va ser el pare cultural d'Europa, decideix fer la mar d'Espanya, o sigui, consolidar-la, que sí que estava creat, però la va consolidar. I fa un territori que denomina la Marca, que és el que seria actualment Catalunya, a part de Catalunya, sí, més o menys, perquè el mapa varia un poquet, el que seria Aragó i el que seria Navarra. I per l'altre costat, la Marca correspondria a el que és l'Occitània. Quan després de Carlemany, quan cau la dinastia de Carlemany, doncs, aquests comtats queden amb voluntat pròpia. Per exemple, l'últim comte que el rei Franc designa per Catalunya és Vitel·lós. I Vitel·lós és l'últim comte designat pel rei francès a Catalunya. I a partir d'aquí dona llibertat aquests comtats, doncs, perquè ell, el poder no és capaç de donar tot arreu. I ja els llista com una llei lliure, per tant, és una independència de facto. Vull dir, no revolucionària, perquè no es va ajudar la majoria de les vegades, sinó que es va deixar per si soles més independents. I aquí arranca la història de Catalunya. Vull dir, en aquest sentit, sí que els comtats catalans, ara quan us explico Occitània, entendreu la mentalitat, no?, d'Occitània. En aquells moments, Occitània, igual que Catalunya, era una sèrie de comtats que tenien un comte, que anava passant de generació en generació. Així com Guifredolós va anar aglutinant, doncs després va anar repartint també, perquè això és el que passa quan un territori primer aglutinen, quan han de repartir més anències, doncs se reparteix i és més fragmentat. I a partir d'aquest moment, doncs és tots els comtats que van haver a Catalunya. No sé si voleu que els digui o no, però n'hi ha moltíssims. Vull dir que no, Catalunya estava formada per una sèrie de comtats independents. No era una unitat ni tampoc un concepte, sinó que era possessió d'una situació política que en aquell moment es donava a l'edat mitjana. Igual que Occitània, exactament igual que Occitània. Uns van canviar, per exemple, Navarra i l'Aragó van decidir fer la reina, van demanar a Sant Pare el recolzament, es van fer el regne d'Aragó i els comtats catalans van anar per lliure. Després ja, Ramon Berenguer IV, a les cases amb Cornela, allò s'ho continua. Ramon Berenguer IV decideix anar al casal de Barcelona i integrar-lo a la corona d'Aragó perquè el seu fill sigui el rei d'Aragó. En aquests moments és un llarg que es consolida una altra història de Catalunya, però prèviament la història de Catalunya hauria sigut totalment diferent i molt més semblant a l'Occitània. Per què l'Occitània va ser diferent? Perquè precisament el no estar consolidada, el no estar mai haver estat una unitat política, sinó que ha estat una unitat només lingüística, no va tindre tampoc una unitat militar conjunta. Si és cert que d'alguna manera els senyors feudals s'ajudaven. I aquí també hi ha llaços per exemple, l'Ara de Moret, el rei Pere II, doncs és net de Ramon Berenguer IV i net de Peronela. Les implicacions dins del Pixar Occitani i Catalunya han estat sempre uns grans fortíssims culturalment i després, no sols abans de la revolta, sinó després de la revolta. Però jo sé que això perquè entengueu que Occitània en aquella època aquesta configuració independent de comtats li donava molt de joc, molt de joc que interactuava.
perquè cada senyor al seu territori feia el que volia. I per tant les lleis, mentre no tinguessis un conflicte amb la, amb el Sant Pare, doncs anaves tancant. I permeties doncs, una sèrie de tràfic, de cultures, de nous coneixements. Penseu que el segle X és el segle dels prodigis. O sigui, és un segle que canvia tot. O sigui, comença la foscor, comença a desaparèixer, comença a haver-hi nous conceptes. Per exemple, tenim un Sant Pare que en aquests moments precisament ho cita, el Jardí d'Aurià, que no sé, coneixeu el Pare Silvestre II, el Papa Mà. Doncs, se n'ha adonat que els àrabs tenien un coneixement extraordinari de les matemàtiques, de la numeració, i va ser el que van portar els números que tenim ara, 1, 2, 3, 4, que coneixem, la numeració ara, és l'àmica. Llavors aquí encara tenim la 1, el pal, dos pals, tres pals, la romana. I va ser el primer que va decidir que es donés la numeració. Perquè va ser conscient de que la ciència dels àrabs estava molt més avançada. I va introduir tot aquest concepte de lo que és l'interès a la cultura i a la ciència. Això permet que en poc temps Occitània es convertís en un lloc tremendament potent de, on anava, des de jueus, àrabs, gent del nord, en fi, una confluència cultural que va propiciar una manera d'evolucionar una societat a la seva manera. Però això, aquest sentiment de llibertat, tot i que entre ells els senyors se'ls batossaven, també, vull dir, no és que fossin idiots, no, perquè se'ls batossaven constantment uns als altres, però sí que la societat de peu tenia una certa llibertat, posada en documentes, seria una manera de poder justificar que bé, eren tolerants, fins al punt de que en el segle X, concretament, comença a arribar l'heretgia. Una heretgia que n'hi havia moltes en aquella època, però una en concret va quallar molt a Occitània. Després en parlarà en Jordi, més àmpliament, que comentarà aquest tema, però per fer-se cinc cèntims. L'heretgia va entrar en un territori on la seva capacitat de simulació va ser fantàstica. Bàsicament per dues coses. En aquests moments Occitània ja estava desenvolupant la seva pròpia llengua. Vol dir que havia substituït el llatí per la llengua de poc, que és la llengua occitània. Vol dir que els textos jurídics, la literatura i la recerca no, però altres documents formals en italià ja es feien en llengua occitània. Al dintre d'aquesta proliferació de llengua occitana, les arts i la cultura es van sentir molt més recolzades i va haver una sèrie de producció extraordinària. De fet, els trobadors, si coneixeu d'aquella època, si coneixeu una miqueta el que és els trobadors que estaven inventant l'art d'estimar, com estimem modernament, doncs ho van escriure tots en llengua d'oc. Ens escrivien en llengua d'oc. Els primers trobadors o poetes catalans, fins ara s'es maten, i comença a l'Occità va ser d'altre. I evidentment, ja podem parlar de Ramon Llull, que en les seves estimades amants els escrivien en occità, els hi feia els versos en occità, abans de tindre la reconversió personal i espiritual que va patir, doncs escrivia uns versos fantàstics d'aquestes senyores. Vull dir que sí ha estat increïblement lligat. Però això, amb el tema de l'heretgia, que és el que us volia explicar, és que l'heretgia va guanyar perquè per primera vegada els textos no eren en llatí. Els càtars van tindre l'habilitat de fer-los en occità. Per tant, el poble de peu, que no sabia llatí, o sigui, sabia els ulls i anava a aquells sermons llarguíssims, doncs de repente va trobar-se que hi havia una església que entenia el que deia, que interactuava, que es deixava escriure. I això va fer que d'alguna manera allò anés quallant. Per altra banda,
banda, els senyors feudals, encantats de la vida, de no pagar impostos, el pare van dir, ostres, amb aquests no en paguem impostos. I això, sumat al tarannà occità, que és tremendament subtil, irònic, fins al punt que Ramon VI de Tolosa, per fer-li la guitza en el bisbe de Tolosa, els diumenges li deia, què, anem a veure la pràctica del càtar? Diu, mira que si després resulta que tenen raó, i perquè veieu el caràcter que tenia aquell any, no? Doncs tot això configura una manera de ser i de permissivitat. Però clar, aquesta permissivitat va fer que Roma es comencés a inquietar, perquè en lloc d'anar a més, anava a més. De fet, la regia no només es practicava en la societat, sinó que es practicava amb els seus senyors, o sigui, molts d'ells eren registes. Què va passar? Doncs que al final el Sant Pare va dir que això s'acabava. I és quan van anar passant Sant Pares, no passava res, no passava res, però va dir un, que això s'acabava, i va ser per primera vegada quan el cristià, l'Església, envia una creuada de cristians i de cristians. O sigui, va ser realment desafortunat. En aquest desafortuni, doncs, lògicament, després d'un enfrontament de, que us en parlarà en Jordi més detingudament, on intervé el rei d'Aragó i Comte de Barcelona, Pere II, i és mort a batalla. I a partir d'aquí, doncs, tot és un desastre. El seu fill, Jaume I, queda en mans de Simó de Montfort, el senyor Creuat, que havia posat al capdavant el rei de França, perquè el rei de França va, en primera instància, el que quan el Sant Pare li va demanar que ataqués tota la zona d'Occitània, ho va refusar. Per segona vegada, no la va refusar, però se va permetre que anessin els cavallers, els senyors de del nord. Clar, la garantia era expoliar els terrenys, un perdó per 40 dies de creuada no s'ha llegat els pecats. Tot això va ajudar que fos un èxit per part dels creuats. Però, després, per no entrar en temes d'en Jordi, que la creuada va ser, es va patir una cruenta creuada. Però el poble occità va dir no. O sigui, no entrenem en el joc perquè l'Església ens fa el sentatge de que canviem heretges i així no som res. No, ens va negar a entregar els heretges i així les ciutats van ser totalment cremades, ens deixin ser de sexe, d'edat, en fi, va ser devastada, la paraula va ser, seria devastada. Devastada fins al punt que, bé, queda mencionada a la corona francesa i a partir d'aquí doncs, es va perdent tota l'essència d'aquell poble. Però mireu, 800 anys després d'aquella batalla, tot i que França és un país que res té a veure amb les condicions que han tingut aquí i que no sempre han sigut molt favorables, en èpoques molt més fosques, no té res a veure. O sigui, l'occità a França no solament no té cap reconeixement, sinó és que és ignorat totalment. La UNESCO l'ha declarat una llengua d'extensió. D'un 1.600.000 persones, actualment en aquest cas en parlen només 200.000. No té cap mena d'inversió lingüística en el país. És més, tenen moltes dificultats. Malgrat tot això, aquesta gent occitània, no ho englobeixo, portem uns 5 anys resistint a aquesta llengua. I afortunadament, aquesta llengua avui en dia, a Catalunya, és oficial. Per això,
si us n'adoneu que pocs llocs, tampoc, estàs molt cap a l'Occità que Catalunya, en pocs llocs. I una de les preguntes que em fa molta gent, per què no has escrit el llibre en català? Bé, doncs jo l'he escrit en occità, en castellà, en castellà, una miqueta per posar l'accent, de dir, escolteu, és que l'occità que no parlem aquí, i també l'hauríem de llegir, també l'hauríem de llegir tots, ja sé que costa, però s'ha cal inventar-ho, perquè és una llengua molt maca. Després, si voleu, us llegir un poema, perquè sapigueu com s'escolta, no? És molt semblant, no és tan difícil. Perquè jo penso que darrere de les paraules, darrere del llenguatge, hi ha tota la història, és la projecció de tota la història dels nostres avantpassats. I quan es perd una llengua, sigui la que sigui, s'està perdent la nostra identitat. I és una identitat que moltes vegades va lligada a altres identitats, que conformen el nostre genoma espiritual, el nostre genoma cultural. I això és important, que les cultures no es deixin ni de prendre ni de transmetre. Perquè quan una cosa es deixa transmetre, cau en l'oblit absolut. I aquest oblit és molt perniciós, perquè ens fa a tots molt més intolerants. I la intolerància, que precisament és la que malment després o està sempre en contra de reconèixer els reconeixements històrics i de les llengües. Per tant, jo us animaria, en la mesura que podeu, que aquest món d'Occitània, que és un món que ja voleu, si teniu ocasió en el moment de llegir el llibre, voleu que va ser un moment històric en l'edat mitjana, que si Occitània no hagués existit en aquell moment, no hagués existit la revolució cultural que va haver del segle XII, i per tant no hauria existit el Renaixement. O sigui, va ser l'època que es van fer totes les traduccions de totes les classes d'Aristòtels, d'Aristòtel, de Plató, de Sèneca. Tot això es va treballar, de la ciència islàmica, tot es va traduir allà. I va fer, Cluny va ser una de les primeres ordres religioses que al segle IX, el duc de Bretanya, precisament, o sigui, Occitània, cedeix un espai a Sant Pare perquè es faci la primera tinc el primer sentiment de l'ordre. I a partir d'allà, doncs, es comença després, ve el Cister, però hi ha una proliferació de monestirs, una proliferació de manuscrits que transmeten aquesta cultura dels clàssics i que són els que recentment es coneixem ara, perquè no se sap el que hagués passat, no? Per tant, sí que ha tingut una influència grandiosa. De fet, fins al punt que ha configurat quasi les fronteres actuals, perquè després de morir la frontera poc ha canviat. I malgrat tot aquest conflicte, que al final després del Sant Pare, jo penso que es va penedir del que va passar, i la mostra està que quan el Simón de Montfort, que és el senyor Graguat, que és el que arrasta tota Occitània, en la batalla de Moret, mata el rei, en aquests moments ell tenia el seu fill perquè el tenia emparelat amb la seva filla per casar-se, no? No vol tornar el rei, aquest nen és Jaume I, no vol tornar el nen. I és el Sant Pare, precisament, que va dir no, el nen no tornes. I el nen va ser tornat i va jugar a les Corts de Lleida i va ser llavors quan amb un menys un ple. No? Jaume I va ser educat al castell de Montfort per Guillem de Montrodon, que era nascut a Taradell. Mm-hmm. I el Sant Pare, jo penso que va haver un moment que ell se'n va adonar que no havia estat acertat i sí que va procurar, doncs, en aquests moments, doncs, bé, el rei, d'alguna manera aquell any, tornés i estableix la situació política. I a partir de llavors sí que hi ha la davallada d'Occitània, la Seguretat, si és com a la part d'aquí de Catalunya, doncs els comitats es van anar anexionant, va haver-hi una expansió per la Mediterrània, inclús,
van quedar aïllats i cada vegada més absorbits i anexionats. Per tant, la història d'Occitània és una història brillant en el seu origen, curiosa, tremendament emotiva, perquè és una societat on hi ha, diguem, de la guerra, però també hi ha l'ideal cavallerès, hi ha la poesia, hi ha les treballes de morts, hi ha una societat que comença a vislumbrar el que és una nova manera de sentir, d'estimar, d'entendre, i això obre les portes pues, a aquesta revolució cap a ben del segle XII, que era lògicament fonamental, sense ella no hauria hagut en absolut el coneixement. Però allà es va acabar. I des de llavors, pues, bé, la llengua ha persistit, les tradicions, només no vull indicar altre lloc, algunes també, però jo considero que s'ha de fer justícia a la història i s'ha de reconèixer la història, que és la gran desconeguda i amb la qual tenim uns gigants històrics tremendos i continuem tenint-los. De fet, Catalunya en aquests moments és un lloc on tenim la suficient, cosa que França no fa. Per tant, penso que en aquest sentit seguim estant agermanats. Bé, doncs, per part meva, passo la paraula a en Jesús i després, si voleu, farem el feedback de les preguntes quan acabi en Jordi. Us sembla bé?
allà es van trobar que realment el poble occità, les poblacions occitanes, els ciutadans, no esperaven que hi hagués una guerra. Sí que veien el perill, però ells pensaven que amb la paraula i amb la negociació tot s'arreglaria. Realment no s'havien preparat per la guerra. I aquesta era la situació de Bessiers. Aquí tenim una figura que a mi m'agrada molt també treure de l'anonimat, Ramon Roger de Trencavel, o l'escompte de Carcassonne, 27-28 anys tenia, que tot decidit que llavors se'n va anar a parlar amb el delegat papal, amb Arnau del Rey, per dir, escolta, podem evitar una guerra, podem evitar un vessament de sang. La resposta va ser, bé, nosaltres aquí hem vingut a arrencar l'energia, entregueu per almenys 200 càtars que puguem cremar algú i marxarem sense tocar ningú més. Aquí va haver una resposta unànime de tota la població, catòlics, jueus, cristians, tots van dir que no. Bé, arribats a aquest punt, Ramon Roger de Carrer va organitzar com va poder la defensa i va marxar cap a Carcassonne convençut que seria el segon destí d'alguns cremats. I així va passar. De fet, l'assalt a Bessiers va durar ben poquet. Va haver un grup de cavallers que van sortir per una de les portes de la muralla per intentar atacar la primera línia enemiga, però n'eren tan pocs que van ser batuts en molt pocs instants. Però en canvi, la porta aquesta va ser aprofitada perquè els creuats entressin. Bé, es van donar escenes realment esgarrifoses perquè es parla, ja sabem que aquestes xifres a vegades en aquests punts de la història poden ser exagerades, però bé, l'història ens parla d'uns 20.000 morts. Una de les anècdotes tristes d'aquí va ser que molts càtars i molta gent es va refugiar a la església de Santa Magdalena. I llavors va haver un grup de capellans catòlics, de frares, que van rodejar la església per fer una muralla humana per protegir-los. Els creuats no van tindre pietat ni d'aquests ni dels de dintre. És aquí on es va acuñar aquella famosa frase que alguns nobles li van dir a Arnau de Borrell, el delegat papal: escolta, quan anem a Terra Santa sabem qui és l'enemic. Aquí la seva fesomia és la mateixa que la nostra. Com sabem quins són els bons i quins els dolents? I diu la llegenda, diu la història, que el delegat papal va dir: mateu-los a tots, que Déu ja coneixerà els seus. Bé, com dèiem, cap a Carcassonne faltava gent i els creuats cap allà. Amb aquestes, Ramon Roger de Trencavel, ell anava intentant convèncer, com ha dit molt realitzada, en Pere II, perquè fins i tot llunyanament però estaven enfrontats. Va trigar ben bé un any Pere II a prendre la decisió d'agafar tropa i anar contra cara, i llavors a Moret va perdre la batalla contra Simón de Montfort i va perdre la vida. No entrarem més en detalls d'aquests per no allargar-se, però realment aquesta batalla va marcar el punt d'inflexió, perquè llavors ja no va aturar ningú a Simón de Montfort. Un altre dels episodis curiosos és la caiguda de Carcassonne, perquè veieu qui tenia endavant el poble occità. Tornem a recuperar Ramon Roger de Trencavel. Torna a demanar, parlar, per lamentar, intentar negociar la pau. Arnau de Malric li torna a dir que sí, que vinga, vine amb bandera blanca al campament i en parlarem. Ramon Roger surt de Carcassonne, va cap allà amb bandera blanca i les tropes del papa la presen. El fan presoner i el van tancar i torturar durant 3 mesos fins que va morir. Això, aquest fet, va motivar que alguns nobles fins i tot deixessin la creuada i tornessin a casa ofesos per l'actitud del delegat papal, perquè havia ofès l'ètica de la cavalleria. És a dir, una persona que ve amb bandera blanca que demana parlamentar no es podria fer això, però no va aturar-se la creuada. De fet, un altre dels punts que hem de tocar, si parlem de la creuada dels càrrecs, és Montsegur, mal conegut com el castell de Montsegur, perquè de fet Montsegur en té ben poc de castell.
tot i que les restes que tenim ara són molt modificades per guerres posteriors, però Montsegur va ser concebut com a temple. De fet, amb les excavacions que s'hi han fet, s'ha vist que la muralla ha sigut modificada en la seva construcció diverses vegades fins a lograr l'alineació que els perfectes capes volien que tingués. Aquí tenim un altre dels tres fets de la creuada, i és que Montsegur es va rendir. Allà era un problema, Montsegur, els que coneixeu, està dalt de tot d'una muntanya quasi inexpugnable, rodejada de barrancs, amb un sol camí d'accés, amb el qual, amb un setge, els de dalt no poden baixar, però els de baix no poden pujar. Hi ha episodis dels gudaris bascos que primer defensaven Montsegur i quan Montsegur se li va acabar l'hort es van anar a lliurar pels que l'atacaven i van aconseguir passar una catapulta a prop. Hi ha molts episodis, però el més sagnant és que quan es va negociar la rendició i va ser executada amb la condició de respectar la vida de la gent, la majoria de la tropa defensora van ser venuts com a esclaus i els càtars van ser cremats tots junts en una figuera, el que ara coneixem com el Prat dels Cremats, on hi ha aquesta estela que allà guarda un trist, un incidenciós homenatge. De fet, Simón de Montfort no va veure la creuada acabada, sinó que ell va morir el juny del 1218. El més curiós és l'episodi de la mort de Simón de Montfort. Simón de Montfort, a mesura que anava aconseguint territoris, es anava otorgant títols, perquè després de prendre Carcassona, ell mateix es va autoproclamar vescomte de Carcassona. Va prendre Toulouse i es va autoproclamar comte de Toulouse. Però, en una de les vegades que ell va anar a lluitar a altres territoris, Toulouse se li va sublevar, va tornar a donar entrada al verdader comte de Toulouse, i llavors ell no li va tocar més remei que tornar a recuperar. I justament amb el segon setge de Toulouse, un diumenge sortint de missa, va pujar un turó per mirar les muralles i aquelles coses que passen una cada 10.000. Una persona que manipulava una catapulta de defensa va dir, a veure si va llançar la pedra i va deixar Simón de Montfort sense cap. Possiblement repetiria el tir 10.000 vegades i no, però aquell dia va haver-hi, per almenys, justícia divina. De fet, tingueu en compte que del 1209, que comencem, el 1255, tenim molts anys de creuada. No vol dir que sempre estaven lluitant, sinó que anaven, venien, i ara hi havia accions militars, que això era el que, quan hi havia les accions militars, el que provocava aquestes migracions que a casa nostra coneixem, sobretot a l'eix del Llobregat, dels càtars que van començar a venir i que es van instal·lar fins i tot en terres de Tarragona, de la Franja, de Castelló, i que alguns inclús van arribar a Mallorca. Perquè, de fet, oficialment la creuada es va acabar el 1255 amb la caiguda de Queribús, però tenim encara detalls a l'últim càtar amb Belibaste, el 1309. Aquí va començar realment l'enfrancesament d'Occitània, com explicava la Griselda. És a dir, la pressió que han tingut a Occitània per part de l'estat francès centralista i chauvinista ja els va començar llavors i avui en dia encara segueix. Bé, fem un tom, com diria en Pujol, un tom per la vida, canviem ara de terç, hem parlat d'Occitània, hem vist una mica a grans trets perquè no es podia allargar. De fet, de la temàtica podria fer quasi un cicle de conferències, però ara anem a aquests personatges que també ens han portat avui aquí, que són els templers. I, sobretot, el mite templer. Per què els templers desperten aquesta curiositat? Per què se'n parla tant d'ells? Per què hi ha tants llibres monogràfics amb revistes d'història, pel·lícules, el canal Història, documentals expressament, i no de l'Orde de Sant Joan, que tenim els arxius intactes i que encara existeix, o d'altres ordres. Jo crec que precisament els templers desperten aquesta passió perquè, a part que eren una mica diferents, ara veurem algunes d'aquestes diferències,
Intentar comprendre o reconstruir la història dels templers és com intentar fer un puzzle en el que et falta el 60 o el 70% de les peces. Se't dibuixa una mica la figura, però no l'acabes de veure. Tingueu en compte que van ser abolits com heretges, per tant, tota la seva història, el seu llegat i la seva petjada va ser intentar, o sigui, es va intentar i es va, en molts casos, esborrar. La història dels templers és una història plena de misteris i llegendes, algunes molt fabuloses, altres més sustentades en la realitat. Però sobretot és una història plena de preguntes sense resposta. Possiblement molts dels que esteu aquí coneixeu l'inici de l'Ordre del Temple. L'inici de l'Ordre del Temple és, després de la primera creuada, quan es presenten nou nobles, el rei del Lluís II de Jerusalem, dient-li que volen fer un ordre militar, renunciar a la seva vida fins a llavors de noble, per protegir a tots els peregrins que en aquell moment, siguent Jerusalem cristiana, arribaven d'Europa. Els peregrins eren molt grans en aquella època. No és el mateix fer el Camino de Santiago ara que en aquella època. Però ara imagineu-vos anar a Jerusalem. Tingueu en compte que molts peregrins s'embarcaven a Marsella, s'embarcaven a Gènova, pagaven el passatge cap a Terra Santa i aquests peregrins marsellesos, genovesos, de Pisa, els hi cobraven el passatge i al estar per davant de les costes d'Argel o de Túnez venien com esclaus els peregrins, amb la qual no tots arribaven. Llavors, els que arribaven encara tenien que anar a la costa de Jerusalem i els camins eren molt perillosos, no pels serraïns, sinó fins i tot per molts desertors cristians que no tenien diners per tornar a Europa, que es dedicaven al pillatge i a robar els peregrins. Els templers van dir que volien ser la policia i defensar-los. Però el que sí que sabem és que aquests nou cavallers, després d'heretar el solar que havia ocupat el temple de Salomó, encara coneixeria per una de les habitacions aquella explanada, havent expulsat els monjos del Sant Sepulcre, el Duino II els hi cedeix, ells no participen en cap acció armada durant 9 anys, malgrat que Balduí sí que les té contra els arbres. Es dediquen a desescombrar els subterranis, aquests nou cavallers, durant 9 anys, i no deixen que ningú se'ls ajunti. Per exemple, el nom de templers, Marius, que ve d'aquí, perquè ells doncs, estaven en el solar on estava el temple, perquè ells van néixer com la pobra Orden de Crist, els pobres cavalleros de Crist. Hem d'entendre qui van ser els templers. Una mica, i ara intentem fer un joc mental, ells van ser una revolució social a l'època i nosaltres no ens n'adonem, perquè a l'època hi havia tres classes socials. El noble, que vivia a l'opulència, més o menys depèn de les possessions que tingués, poca preocupació per la cultura i, sobretot, batallar, guerrejar i, si hi havia pau, organitzar tornejos. A grans trets, més o menys. La classe, el clergue, la classe religiosa, que n'hi havia els que estaven en monestirs i, diguem-ne, buscant aquesta pau espiritual, conservant escritures, dedicats a la cultura, però també hi havia molta classe religiosa baixa que vivia de les donacions, de les misses, dels diezmos, dels pobles que ells es preocupaven de l'espiritualitat de la gent del poble. Moltes vegades és un exemple francament dolent. És per això que el catarisme va triomfar, perquè era un exemple. Però bé, la major part de la classe social era el poble, que malvivia amb un vassallatge, quasi un esclavatge, del senyor feudal. Tingueu en compte que a l'edat mitjana, una persona de Ripoll
no podia anar al poble del costat sense informar el seu senyor. És a dir, la gent vivia i moria en el seu entorn. Clar, quan neix l'Orde del Temple, que neix com a orde monàstica, guerrera, perquè de fet l'Orde de l'Hospital és més antiga, però eren monjos. L'Orde de l'Hospital eren monjos que es dedicaven a curar les ferides i a sanar les malalties dels peregrins. L'Orde del Temple no, neix com a monjo guerrer, d'inici. Per l'època això era un xoc social. Perquè juntava la figura del cavaller, del batallador, amb la figura del monjo. És a dir, quasi que podien ser antagòniques, totes dues amb una sola figura. I això a l'època va ser realment un xoc social. Però també hem acceptat que al cap de pocs anys l'Orde de l'Hospital va esdevenir de monjos a monjos guerrers i es va convertir també en orde militar. Dels templers, el que més coneix la gent, lògicament, és l'organització militar, la part militar. Bé, per a dir que els templers no solament són senyors, pujats a dalt d'un cavall amb una espasa sense caps, era molt més que això. Però sí, val a dir que des de la seva vessant militar eren molt efectius. Sobretot per dos motius. Una, per un entrenament rigorós. Tingueu en compte que el templer guerrer era el que estava en zona de guerra o a la frontera. La majoria de possessions dels templers, el 80%, eren granges de producció, granges fortificades. Els templers n'hi havia especialistes en lleis, en agricultura, en piscifactories, en navegació. És a dir, era tot una multinacional, per dir-ho d'una forma. La part militar era una sola part, sostinguda per tota la part de producció. Però aquesta part militar tenia la mateixa llavor que la resta. Eren pràctics, molt pràctics. S'adaptava. Quan ells van arribar a Terra Santa i van tenir que lluitar a Terra Santa, van veure que la tècnica de guerrejar a l'hivern no valia. Aquelles armadures pesades, caloroses, els cavalls amb aquelles armadures pesades i caloroses feien que la cavalleria europea, tan temuda per la infanteria aquí, allà no valia per res. I van veure que els sarraïns tenien una cavalleria lleugera, que eren capaços de disparar fletxes muntats a cavall. I ells van anar adaptant aquestes tècniques amb el lluitar, amb el vestir i fins i tot en contractar sarraïns a sou, els trucobles, perquè lluitessin a favor d'ells. No obstant, i això també se'l va acusar, el templer tot el que podia arreglar negociant, en comptes de l'espasa, ho feia negociant. És a dir, que eren una multinacional. Econòmicament eren la primera potència europea per sobre de totes les monarquies. De fet, eren banquers fins i tot de la majoria de monarquies. Ells tenien moltes granges, molts molins, vaixells, per ser al màxim autosuficients, controlar com una multinacional tot el procés de producció. És a dir, tenien els seus camps, que llauraven molt, la majoria de les vegades eren treballadors a sou, no sota vassallatge, sinó a nòmina, a sou, el qual motivava molt més. A més, quan ells rebien terrenys en donació, els anaven permutant perquè si eren terrenys allunyats, anar-los juntant perquè era molt més fàcil llaurar, treballar terrenys junts que terrenys separats. Però a la vegada tenien els seus propis molins, perquè a l'edat mitjana el molí era del senyor, i tu tenies que anar a morir al molí del senyor i pagar per morir allà. Els forns també, els tenien els seus propis forns, no els del senyor, el seu propi sistema de transport. I una flota que es dedicava al transport de mercancies i al lucratiu negoci de transport de peregrins. Si recordeu el que us he dit abans de vendre els passatges com a esclaus, clar, potser anar a una nau del temple era més car, però era més car. I després tenim la vessant més paleolítica, la que fa
més por parlar-ne, o la que també fa que se'n publiqui més, el seu esoterisme o aquesta espiritualitat diferent. Bé, avui tocarem dos parts d'aquest tema, farem dues pinzellades per veure que a vegades el que sembla una cosa en realitat no ho és. Aquí us he escollit aquesta figura perquè parlar dels templers i no parlar del Baphomet és complicat, no? Perquè fins i tot el fet de que en les acusacions que va fer el rei de França contra ells parlés d'aquest Baphomet i d'aquest cap que deien que adoraven, que els hi parlava un crani, doncs ja veieu com a vegades, inclús al segle XVIII, segle XIX, segle XVII, aquestes associacions místiques, il·luminatis, aquestes associacions rares, secretes, que hi ha hagut, han teixit un vel, a vegades una mica més fantasiós, i a vegades la realitat estava molt més alta. Aquí teniu el carner, amb l'estrella de cinc puntes, el famós Baphomet. Jo és que quan veig una figura d'aquestes, un Baphomet d'aquests, amb una construcció tan plena, dec ser raro. Però a mi, i el símbol d'aquesta riquesa, a mi el que em ve és això, és la Sofia, la deessa del coneixement, i ben allunyada de dimonis, no? I per què a mi em ve això, i no dimonis com altra gent? Doncs bé, perquè resulta que hi ha un senyor que es deia Hugh Schofield, llicenciat en teologia, arameu, en cultura jueva antiga, que va participar en la traducció i interpretació dels papers trobats al Mar Mort, que coneixia el codi Atbash, que era un codi ja 500 anys abans de Jesús que els jueus utilitzaven per enviar missatges xifrats. I sobretot a l'època de Jesús, perquè no oblidem que en aquell moment Jerusalem és una zona presa militarment pels romans. I els jueus enviaven missatges críptics amb aquest codi de baixa. I aquest senyor resulta que ell no en sabia de templers, però un dia, estant de vacances, es va començar a interessar a començar a llegir sobre els templers. I quasi per casualitat se li va ocórrer a la paraula del Baphomet, en hebreu, aplicar-li el codi Atbash. I va arribar el fet que llavors la paraula Baphomet se li convertia en Sofia, el saber, el coneixement. De fet, aquí us he ensenyat això, alguns, inclús el símbol de Baal, aquells que pertanyessin a alguna loja, coneixeran ben bé, aquesta estrella de cinc puntes és el símbol del Déu, el nom impronunciable de Déu, escrit a baix, tot consonants, que hi ha bé, o Yotge, Bauge, que seria buscant la cacofonia amb la nostra llengua. Però és que l'estrella de cinc puntes d'aquest ser suprem, si no hi partim, és el símbol del Baphomet i és el símbol del coneixement i la iniciació, Sofia. És a dir, res a veure amb certs diabòlics, amb invocacions diabòliques, ni res, sinó simplement ells guardaven un respecte a la iniciació, al saber i al coneixement. Perquè veieu que a vegades no tot és el que sembla, m'agrada posar aquest exemple. Demonios, la palabra tiene su origen en el griego daimon, significa coneixement, intel·ligència. Lucifer, del llatí, el portador de la llum. La llum sempre ha sigut el signe del coneixement. Satanàs, però prové de l'hebreu Hashatan, no el sé pronunciar, però que és el que es qüestiona, el que presenta oposició, el que no accepta el dogma de fe a pies curtilles, el que es fa preguntes. I ara jo dic, busqueu, qüestioneu-vos, feu preguntes, no us conformeu amb el que us digui. I sobretot, pregunteu-vos qui són els que no volen que el coneixement i la llum siguin lliures. Qui són els que fins ara ens han vengut que aquestes tres paraules són dolentes i fins i tot amb elles fem por o s'ha de fer por als nens. És una reflexió. Com veieu, la història dels templers és una història
plena de males interpretacions. Per acabar ja una mica amb aquest tema, la famosa imatge dels dos cavallers amb un cavall, i que a mi em fareix tant llegir, no es queden tan pobres que anaven dos amb un cavall. Bé, l'equipament d'un templer de batalla, templer, zona de guerra, eren quatre cavalls, el de viatge, el de càrrega, el del seu escuder i el de batalla. El de batalla era un cavall entrenat per obeir i per aguantar càrregues i aguantar cops de llança i obeir i no tirar el ginet. Per tant, era un cavall valorosíssim. La pèrdua d'un cavall d'aquesta mena i d'un cavaller amb tota una vida d'entrenament, econòmicament a l'ordre li suposava un greuge horrible. És com si ara l'exèrcit dels Estats Units perdés un tanc d'aquests últims models electrònics. Per fer una comparació econòmica, no m'agrada, però perquè hi havia hagut una inversió econòmica que falta. Per tant, no, l'ordre no era pobre. Eren pobres ells. L'ordre del temple era de tot. També es diu, no, és que això simbolitza el treball amb equip. Bueno, com us he dit abans, el símbol té moltes interpretacions. A mi m'agrada més veure una altra cosa, el dualisme. L'home bo i l'home dolent, el yin i el yang, el que tots tenim dintre. És a dir, tots tenim la capacitat de fer bé o de fer malament, o de fer mal. Nosaltres tenim consciència i el llibre de Déu que ens deixa decidir. Doncs per mi, jo veig això. Com també ho veig en el seu estandard blanc i negre, no hi ha res més dualista que això. Aquells que trepitgeu les lògies masòmiques ja ho sabeu, terra és blanc i negre, blanc i negre, blanc i negre. És la màxima expressió del dualisme. I també m'agrada creure la modernitat. Perquè és curiós que totes les verges negres apareixin sempre quan hi ha els templers. Abans no i després ja no. Totes amb una cova o amb una soca. N'hi ha unes 169 de l'Europa, a part de Montserrat. I totes trobades per gent senzilla. I totes tenen unes connotacions iguals. Jo veig la moreneta i veig el negre del coneixement, el durat de l'alquímic, però veig a Isis amb el seu fill Horus, encara que això ho deixarem per una altra conferència. Ara bé, si aneu a la Sagrada Família i sabeu trobar, això ho trobareu a la Sagrada Família i trobareu també tot el Déu de la Paraula, que és el que va posar Pau entre Horus i Set, quan es va parellar i qui li va tornar a l'Ull de Set. És a dir, que tota aquesta llegenda d'Isis, d'Horus, de Set, d'Osiris i de tot, si la sabeu buscar, està a la Sagrada Família feta per acudir. Vull dir que no és que ens l'inventem, ja ens venia de més en dia. Bé, us desperto la curiositat, perquè aquí com a cada és que us feu preguntes, us doneu les respostes. Anem a trepitjar... Perdó, m'equivocava. Veus? Aquest sempre surt. Us recordeu el símbol aquell pel cap per avall? Us recomano visitar el Canyó de Biologos, l'església de Sant Bartomeu, on te'l trobareu. L'església templera, curiosa, que els va dur a comprar aquells terrenys i a fer aquesta església. Us poso antecedents. El grup de Déu, agafes una carretera i després de fer uns 15 quilòmetres tens un parc natural, entres i després de recórrer 7 o 8 quilòmetres entre riscos de paret de 200 metres d'alçada, que només hi ha que vidres, ara, llops, tibetat i ossos, arribes al final del canyó, cul de sac, no té sortida, i allà hi ha aquesta iglesia, fora de les rutes de peregrinació, lluny de la ruta de Sant Jaume, al costat d'una gran cova. I és una de les templeres que té justament el triangle invertit, per no per fer-hi diàlegs, iniciació i coneixement. I el que sí que té el canyó a l'entrada és un castell, el Lucero, per
els templers, que vigilava. Era impossible entrar al camió sense passar per sota del castell. Un altre misteri que haurem de preguntar-nos. Anem a més a prop, anem a Constança cap aquí, i us voldria ensenyar, aquí teniu Campreques. Quants de vosaltres aneu moltes vegades a la Cerdanya, aneu al túnel del Cadí, us conteu que cada vegada que hi aneu hi passeu a menys de 50 metres. És a dir, quan estàs passant per Puigrec, vista a l'esquerra, el que condueix no, eh? És a més, vista a l'esquerra, i primer veureu la població de Puigrec amb el castell de Puigrec a dalt, i el següent turó, Campreques, granja fortificada dels templers. Aquí teniu el castell. No baixava ningú de Barcelona al Pirineu. No anava ningú de Barcelona al Pirineu. O baixava del Pirineu a Barcelona sense passar entre el castell i la masia fortificada. Perquè ja fa, ara amb els viaductes, amb el tipus de construcció moderna, passem al costat i els veiem, a la nostra alçada. Però el camí antic, que és el passat de Llobregat, passava entre un i l'altre en una boja i allà no pujava ni baixava ningú sense que ells ho sapiguessin. Recordeu que abans hem dit zona on els càtars utilitzaven molt de fugida per baixar el sol, per anar a Tarragona, per anar a Castelló, per anar a Terol. Curiositat. Resulta que l'església de Sant Martí de Puigrec, feta construir pel comanador, ara farà uns 8 o 9 anys es va fer una reconstrucció, es va fer una remodelació, se li va treure guix a les parets i es va trobar uns frescos dualístics, totalment dualístics, molt a veure amb el catarisme, gens catàlics. Penjava dels papers. El per què? No ho sabem. Però fixeu-vos que estem parlant tot el rato de dualisme. Més a prop de on estem? Palau Solità. Per què us vull parlar d'aquest lloc? Bueno, Campreques, Palau Solità, Puigrec, són escenaris de la meva novel·la, també algun petit interès hi tinc, però sobretot Palau Solità, perquè Palau Solità ara farà uns 10 o 12 anys, ha sortit publicat als diaris, que l'Ajuntament fent unes cates a la iglesia aquesta de Santa Magdalena per veure si estava en bon estat, perquè aquesta iglesia està a tocar el mateix lloc de la Riera de Caldes, amb la qual hi ha el perill que es pugui desplomar. I l'Ajuntament fent unes cates van trobar uns enterraments molt curiosos. A la porta de la iglesia, dos enterraments de fa 700 anys, però que els enterrats estaven verticals, com si fet un muntessin guàrdia a la porta, no horitzontals. El per què no el sabem. Jo crec que aquesta història per fer una cosa menys bucòmica, menys misteriosa i més materialista. Quan vaig visitar això, els pagesos que hi viuen, perquè això és una granja, ja estaven farts que la premsa, que curiosos hi anessin. I en canvi, doncs mira, jo vaig anar amb la meva dona, impossiblement, perquè la meva dona en aquell moment estava embarassada, el meu fill petit, i vam caure en gràcia i nosaltres ens va permetre el pas. Fins i tot ens va deixar anar al lavabo, a veure, i ens va parlar obertament. I ens va ensenyar el poc que quedava del mur de la comandaria i la iglesia, que pràcticament és el que queda. Aquesta petita iglesia que durant segles ha servit com a magatzem per guardar els trastos de conrear el camp. Però, amb la seva sinceritat, em va donar, em va explicar una petita història molt curiosa. Diu, no, a vegades aquí a l'hort, que tenim a tocar aquí de la muralla, que és el mur original, diu, quan llaurem trobem ossos, perquè era el cementiri templer. I vam dir al rector, una palabra, ens va dir, fossa de basura i a la nit, o la fossa comú, com vulgueu. Diu el mossèn, però és que a vegades surten monedes, surten en ells. Jo que és la sorpresa de la rectoria. És a dir, és graciós, però això, aquestes coses passen i parlem d'ara, eh? Bé, els templers, per acabar una mica amb aquest tema, al igual que els càtars, doncs també van tindre el seu final dramàtic, que és un altre dels misteris. Com una organització poderosa,
econòmicament i militarment, es deixa la matinada del 13 d'octubre de 1307 agafat pels comissaris. És a dir, com es poden coordinar l'edat mitjana tots els comissaris de França perquè entrin a la mateixa hora a cada una de les cases del temple? No hi havia whatsapps, no hi havia mòbils, no hi havia res. Quasi és difícil de creure i que ells no ho sapiguessin. Clar, és un dels altres misteris, perquè quan els comissaris entren no ho troben tot allò que esperaven trobar. Fins i tot, a partir d'aquí, hi ha llegendes de que si a la Rochelle, en els seus ports principals, hi havia una flota, va desaparèixer. Sí, és sabent del cert que algun d'ells va fugir a Escòcia. I això sí, perquè tenim datació a Escòcia, tenim tombes a templeres a Escòcia i tenim constància de batalles de templers a Escòcia fins i tot 40 anys després de ser abolida la Horda. La batalla de Bacta, els processos contra els anglesos. El que passa que les tombes de templers escoceses, algunes són molt curioses, perquè a part de la figura del cavaller, la tomba incorpora escaires i compassos. És a dir, hi ha una teoria, una llegenda que diu que podria ser que, en certa forma, quan el rei escocès, que era un punt de refugi molt bo a Escòcia, perquè el rei i el poble estaven excomulgats, quan va tornar a restablir relacions amb Roma, aquells convidats podien ser incòmodos i podia ser que ingressessin alguns d'ells en loges maçòniques operatives de l'època. I tampoc vull acabar sense treure el tema, per això no ho parlarem avui, per això ho demanem per dues o tres conferències. Colón, els templers... Per què les caravel·les de Colón sempre les dibuixem la creu del temple? Una expedició finançada per reis catòlics i posem la creu d'una horda militar abolida per heretgia, no té sentit, no té sentit. Però veieu aquí una passeta del 1240 que ja la parlava, i sempre ha sigut així. Què va fer Colón durant entre 6 i 9 mesos als arxius del castell de Tomar, a Portugal? Què és el castell de Tomar? Bé, quan el papa Clement V dona l'ordre als reis de la cristiandat d'apressar els templers i requisar les possessions, el rei portuguès, feta la llei, feta la trampa, diu, bueno, diu, fem una cosa, reconverteix l'ordre del temple en l'ordre de Cristo. Els hi canvia el nom. Ja està. Hi ha no templarios a Portugal. N'hi ha un complet i els templers continuen funcionant. Aquest fet inclús va provocar que molts templers de l'Extremadura anessin a buscar refugi a l'Horda de Cristo. Però resulta que Colón va estar consultant entre 6 i 9 mesos els arxius marítims, les cartes de navegació fetes per els jueus mallorquins, els millors cartògrafs que hi havia a Tomar. Curiositat, avui en dia l'escut de la Marina Portuguesa és la creu del temple. Avui, si busqueu internet, Marina Portuguesa, escut oficial, i veureu que és la cruz, la creu del temple. I reconegut, jo visitant a Bilbola el barco escola, i com ve? Vull dir que l'oficial de guàrdia, l'escuda del temple. Diu, no, l'ordre de Cristo. O sigui, dos narices. Diu, bueno, antes templarios, ara l'ordre de Cristo. I els perros han vist tot allà. És a dir, aquí sí que pot haver-hi hagut una revolució. Bé, al final a Miravet, sabem que va haver-hi un setge, sabem que poca batalla va haver-hi, va ser molt epistolar, molta carta. La curiositat d'aquest fet és que Jaume II va anar a València al comanador pensant, si m'enduc el capitoste, aquests capitulen. Però no seria la temps que ho tenia tot previst i el falta del comanador. I llavors entra el mariscal de guàrdia. I en el punt que el comanador ha de marxar de Miravet cap a València, baixa de Perpinyà Ramon de Saguàrdia i ocupa el seu lloc. I resulta que com a negociador
va ser tan o més implacable que el comanador i va lograr una rendició negociada després del judici, van ser absolts i van protegir la seva tropa. Els que van voler es van integrar a l'ordre sobre la Montesa o d'altres i els que no van tindre rendes fins al final dels seus dies. I ara comença la polèmica. Diu, al final de casa nostra, dins el Montsó, no hi ha cap error. No hi ha cap error. Casa nostra. És casa nostra. Ara deixeu-me que us expliqui una petita història que precisament arrenca aquí. Rendició de Montsó a les tropes d'Artal de Lluna. Els templers s'entreguen. I, mentre dura el judici, són tancats a la presó. 12 d'aquests templers moren esperant el judici. I són enterrats a la cripta d'una església templera a la població de Bellver de Cinca, on hi havia el castell de Bellver, població, castell i església feta pels templers. Són absolts, els que queden vius poden marxar o tenen una renda, hi ha diferents negociacions, i fins i tot, llavors, en Bellvís, el comanador, mora també, un cop s'ha acabat el judici, i és el templer número 13 que és enterrat en aquesta cripta. Bé, anem a més posteriors. Toma de Granada. En Gaston de Foix, de la casa de Foix de França, ve per lluitar a la toma de Granada. El rei queda tan content d'ell que li diu, quan tornis cap a casa teva, allà on vulguis parar-te, allà et faré una adoració. I aquest home es dirigeix a Bellver de Cinca. Si ara Bellver de Cinca és el que és, un petit poble molt rural, imagineu-vos en aquella època. I l'home s'acuda allà i diu, aquí hi vull aquest local, aquest solar. L'església de Pèrdia no existia, era un cap, i ara havia desaparegut. Però en Gaston de Foix tria el nom i construeix una casa de la cripta. Anem avançant el rellotge i arribem a la guerra del francès. Els descendents de Gaston de Foix saben que hi ha sota casa seva, saben tota la història, no saben ben bé perquè el seu parent va triar allò, perquè seria el que triava. I perquè saquegin la casa, saquegin la cripta, decideixen treure les restes dels templers i portar-les a l'església del poble amb una cripta feta especialment segellada i sense porta. Fa la cripta, ho diposita allà i ho tanca. I l'alcalde, el descendent de Gaston de Foix i els veïns que participen firmen un document conforme han fet aquest trasllat i han llevat a los templarios sus anillos y sus cosas. Bé, ara ja anem a l'època moderna. Anem a l'època moderna i arribem al 1982. Oita, tots els d'aquesta sala jo crec que ja hi era, el 1982. Vale? Resulta que arriba al poble de Bellver de Cinca, un nou rector, jovenet, que l'altre ja s'ha jubilat, era gran, historiador i geògraf. I aquest comença a fer preguntes sobre l'Església, la història, Templarios, i tot el poble li diu, habla con Miguel, que ell és el que sabe de Templarios. I se'n va conèixer el senyor Miguel. El senyor Miguel és descendent d'aquest Gaston de Foix i és d'una família que des de sempre s'ha dedicat a guardar arxius i a recuperar arxius perquè, entre altres coses, els seus descendents han sigut capturats. I té un fons documental increïble. I sap el que hi ha en aquell documental. I sap el que hi ha. Molt bé.
l'antic rector, aquest nou, i si no ve que el Tomàs sap el que hi ha, i li proposa al Miguel, que quan ve l'alcalde i tal, mirarà el que hi ha dintre, el que hi ha davant. I ell s'hi nega, són bons, que no, Venga. Però vet aquí, que ara arribem al 1995, i es crea el bisbat de Bosca-Monzón. Fixeu-vos en el bisbat de Bosca-Monzón. Aquest que surt de la notícia de això del litigi de la França. És del 1995. Això ja no podem ni atribuir a Franco, perquè ja era mort. Estic de fa 4 dies. I resulta que el 97, 2 anys després de fet el bisbat aquest, es fan les obres de l'Església. Avisen el Miguel que estava a les seves terres, Miguel, que està levantant el sol de l'Església. I quan arriba, hi ha una excavadora que ja ha aixecat el terra, hi ha tota la runa a fora del carrer, i els ossos, i les tines aquelles de fang que guardava les coses, els anillos i les joies de los templarios, estan trencades i buides. Ell monta en còlera i a partir d'aquí intenta que tot allò es restitueixi. Però què passa? Que resulta que allò és a la punta d'una piràmide. Perquè amb aquesta creuada particular que pren aquest home, se n'adona que tots els pobles de la Franja està passant el mateix. Que l'arquitecte, que és l'arquitecte municipal de Fraga, que comanda les obres, és el mateix en tots els pobles. I que hi ha una sèrie d'alcaldes i de jutges que són els mateixos. Ell compren la seva creuada, comença a posar demandes, a demanar llicències d'obres que no existeixen, però resulta que li surt el tiro per la culata, perquè totes les denúncies que hi posa són arxivades. Però en canvi, ell cada setmana té que anar al jutjat perquè a ell li cauen demandes. Demandes perquè si tu campo tiene que passar una carretera i tienes que autorizarlo, que si tiene que haver una acequia, que si no sé què, que si no sé quantos. Ell intenta llavors tindre formes de pressió. I quina forma de pressió té? Resulta que ell dorm a casa seva amb un llegat documental, la major col·lecció de cartes reals que hi ha privada, i un fons documental, i que com que ell ha après a llegir i escriure amb aquells documents, que és com el va ensenyar la seva mare, perquè sempre aquest fons ha anat passant de generació en generació, ell sap el que té i comença a treure coses. Una de les coses que treu és una carta de Carles I, datada el 26 d'octubre de 1626, que està, mentre està agregada, el viatge de Rubis, perquè Jaume I va marcar les fronteres amb un punt i Jaume II les va marcar amb un altre. Les de Jaume II, que podeu veure a l'arxiu del Corpo d'Aragó, és el número 395 de la Cancelleria de Pergamins. Però això creava litigi. I per acabar amb aquest litigi, Carles I decideix intervindre i envia una carta dient, no, les marques les va posar Jaume I. Pel que fa a la Franja, el finca. És a dir, no el Marcelles, sinó més enllà de Montfort. El finca, de fet, passa per les afores de Montfort. Bé, com aquesta carta i altres documents que té, ell demana a Simàquets i a la Corona d'Aragó la còpia, perquè les cartes no hi ha més d'una còpia, i aquestes còpies no surten, no es troben. Però ell sí que té. I ell comença aquesta creuada. Amb ell li diuen, bueno, mira, que és de l'Arxivo de Cesarros, i vosaltres que estigui, us diuen, tenim una carta de Carles I i tal, i ell diu, no, aquesta carta és falsa, no és de Carles I. Veieu la firma de la dreta i la de l'esquerra. La de l'esquerra és la fotocòpia d'un dels seus documents. I veieu que la firma del rei no és la mateixa, perquè moltes vegades era el secretari el que
el que afirmava. Ell intenta amb aquests documents pressionar el govern d'Aragó perquè faci justícia amb aquesta empresa. I què li passa? Que rep pressions perquè primer cedeixi, vengui, doni i finalment destrueixi aquests documents. Una declaració esgarrifosa. Miguel, hay documentos que debes destruir. Perjudican a Aragón y a España. La frontera tiene que quedar donde está. Això ho diu Emilio Aroa García, president de les Corts Aragoneses l'any 1997. Bé, veieu que això és una història d'aquelles que la realitat supera la ficció. Per què us ho explico? Us ho explico perquè, lògicament, arranca dels templers. Fixeu-vos que ens ve de la caiguda de Monzón, però estem arribant a l'època actual. I això jo ho enllaço amb el següent. Són titulars de diari, el que està llegint, Catalunya puntuals, eh? Catalunya retornarà més de la meitat de les hores de 60. Coneixeu, eh? L'edifici que hi ha per el romànic de la França. El romànic que és de Lleida, el bisbat de Lleida. Almenys Lleida l'ha conservat, l'ha restaurat i l'ha mantingut. I ara el bisbat de Òscar Monzón. Lògicament, no hi ha ningú que pugui anar a treballar o ser bisbe d'Òscar Monzón si no baixa de Torrecidad, que està un poc més enllà, és a dir, Opus Dei. Però fixeu-vos, el conseller Vila i la seva homòloga aragonesa acorda crear un grup de treball per resoldre els contenciosos d'ara. Jo, amb tots els respectes i perquè estem en campanya electoral, pel conseller Vila. El veig massa bona persona, perquè aquest és el que quan venia la Capastor li deia que te monto cercanías que no va funcionar de faula, que te quito los peajes de les autopistes, i així se'ns anava dient ell, però noi, això no s'ha produït mai. Ara resulta que li diuen, no, que farem i tal, i ell resulta que fa un mes, Santi Vila, i Puigdemont, però sobretot Santi Vila, i amb bona voluntat anava a entregar 53 peces. I va haver-hi un Junqueras que va dir, ets aquí, de moment que no es toqui, ja parlarem, ja ho veurem. Però si no, ara, en aquest moment, aquestes 53 peces ja haurien sortit. I creant, el que és pitjor, un precedent. Un cop has entregat una, no tens excusa per no entregar totes. Però què és el que està passant aquí? Igual no ho coneixeu, no? Porta poc temps. Parla català, això. Però clar, si és de la Franja, és que en el fons, mal que ho negui, és català. Aquest és el bisbe que va iniciar i el que va ser més beligerant quan era el bisbe d'Òscar Monzón pel tema de la Franja. És a dir, ara el tenim del bisbe de Barcelona. Us explico això, perquè el senyor Miguel, amb la seva creuada particular, va contactar i va parlar amb molta gent i té documentacions de faxos, cartes, e-mails, burofacs, des de l'any que va començar fins ara, molts. I una de les persones que va contactar va ser amb el bisbe d'Òscar Monzón, no era Juan José Vella encara, era Ambrosio de Echevarría, molt gran, que la Pedro va rebre i que quan el Miguel li va ensenyar tota la documentació i tota la informació de l'espoli organitzat i la trama que hi havia d'art i d'antiguitats, se li va posar a plorar. I com m'explica que el Miguel diu senyor, se li demacró la cara. Diu, al cap d'uns dies recibí d'ell una carta escrita a mano pidiéndome perdón. Quan aquest home es va jubilar, va entrar en el bisbe d'aquest Juan José Omella. I malgrat que es va intentar parlar amb ell, anar-lo a veure, escriure-li, i se li van enviar burofacs, Omella va fer l'oberta, la llei del silenci. No ha dit mai res. Però fixeu-vos, i continuo dient, que això
són titulars, eh? Quan José Humillas Aragonés és la que visió a Barcelona des del 26 de desembre. El govern espanyol intenta presentar com a victòria la designació del successor de Martín de Sistany. Les notes oficials subratllen que és aragonès, és a dir, una manera de dir s'han acabat els bisbes catalans. I ho deixarem aquí. Ho deixarem aquí perquè aquesta història no ha fet més que començar, eh? I ja, doncs, ja la podreu passar. Jo, si tot no ve, el mes de juliol vindrà que publicarà un article molt més extens a la seva web sobre aquest particular i a partir d'aquí, doncs, avui el Miguel no ha pogut baixar perquè està cuidat del seu jove gran que té Alzheimer. Aquest home està actualment vivint a Catalunya amb un problema mig amagat perquè la seva vida l'han intentat matar dues vegades, la seva vida està amenaçada. I tota la documentació es va baixar en un camió a Catalunya i hi ha hagut uns notaris i uns advocats que l'han certificat i estan, és a dir, l'han legalitzat per dir-ho forma perquè ningú li pugui vendre, eh? I això està de moment reposant en caixes forts. És a dir, la història aquesta no ha fet més que començar. Moltes gràcies.